Moltes gràcies, presidenta. Avui la llibertat tornarà a guanyar a Barcelona. Avui la ciutat es pronuncia a favor de l'entrada a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. Una majoria clara, si tot va segons les previsions, una majoria clara es pronunciarà a favor de l'independentisme municipal i, per tant, els representants de la ciutat donen el seu suport al procés cap a l'assoliment de la República Catalana. Guanyar és guanyar. I quan surten més vots a favor que vots en contra, d'això se'n diu guanyar. Aquí hi ha la Xina, la popular i l'altra. Cert que potser no assolirem la majoria absoluta, que és el límit normatiu per adherir-se a qualsevol entitat municipalista. Però al capdavall el que compta és el veredicte polític, i aquí serà del tot clar. En votar l'AMI no només votem una agrupació de poblacions. Votem una de les tres puntes cíviques que han liderat el protagonisme en el procés d'independència que va començar el 2011. Votem la possibilitat que Barcelona sigui una capital de debò, que no doni l'esquena al país i que s'ofereixi per liderar aquest procés. Un procés que comporta la transformació social més profunda i més prometedora que haurà viscut mai Catalunya i que té unes dimensions de regeneració democràtica incomparables. Quan votem l'AMI, en el fons estem votant hospitals, estem votant escoles, universitats, trens, metro, tramvia, habitatge. Estem votant acollir els refugiats que lliurement vulguem i decidim. I no caure en l'humiliació d'haver de suplicar a l'insolidari de torn, es digui Mariano Rajoy o es digui com es digui, que ens permeti ser una mica solidaris. Parlem de l'eina social més revolucionària que tenim, la que més ens pot ajudar a reparar injustícies. I costa de creure que alguns que propugnen canvis radicals votin en contra o ni tan sols es pronunciïn. És per això que el triomf també ens arriba, com sol passar, acompanyat d'algunes decepcions. Decepció, sobretot, pel que fa al govern de la ciutat i a l'alcaldessa. Fa 100 dies que vostès van guanyar les eleccions, perquè les van guanyar, oi? Encara que no fos per majoria absoluta. No sempre es guanya per majoria absoluta. Això ho tenim clar. Ara el període de gràcia s'ha esgotat i, per tant, creiem que el millor que podem fer és parlar clar. Vostè, senyora Colau, va guanyar la investidura i li vam votar nosaltres per una sèrie de gestos que l'honoraven i que l'apropaven al que nosaltres entenem que volia la majoria dels ciutadans i que avui aquí es confirmarà. Se'n recorda? Va dir textualment: aniré a la Meridiana com a alcaldessa per defensar la pluralitat del procés. Ho va dir. Va dir: estudiarem l'opció de demanar llibertat de vot sobre l'ingrés a l'AMI. I també va dir: som aliats reals del procés. Bé, què ha passat? Què ha passat? Que el procés ja no és plural, que vostès ja no són aliats del procés, que ja ho han estudiat prou, això de la llibertat de vot, que s'han decidit per la disciplina de partit, la vella política, l'abstenció compacta i unànimement ambigua, indiferent i ambivalent? És això? Diuen que ara el problema és el context electoral, però escolti, el 27 de setembre aquesta data està fixada des del gener, que no ho sabien, que no s'ho imaginaven que entraríem en context electoral, que potser no és electoralista votar coses diferents segons si és abans o després d'unes eleccions. Això no és, també, electoralisme? Escolti, d'excuses sempre en tindran. Sempre hi haurà unes eleccions, unes declaracions desafortunades d'algú, una novetat que no ens agradi. Però i les seves conviccions? I les seves conviccions, que no compten, que no en tenen. Ara és l'hora de mullar-se, senyora Colau. Ara estaria molt bé que vostès es pronunciessin segons les seves conviccions. I si són plurals, doncs de forma plural. Ara que està tot candent, precisament ara, sí, precisament ara. Quan pensaven votar l'AMI? Un cop proclamada la República Catalana? Caram, sap perfectament que sí que es pot. És clar que es pot. El problema és que no es vol. Sí se puede, pero no se quiere, senyora Colau. Aquest és el problema. Nosaltres vam ser generosos.
Van creure que era bo per la ciutat fer-li confiança i van votar a favor de la seva investidura. Va ser un gest simbòlic perquè vostè hauria estat alcaldessa igualment. Doncs bé, ara també simbòlicament li retirem aquella confiança que li vam donar a la investidura. A partir d'ara, tot s'hauran de guanyar a pols. I hauran de demostrar que volen treballar per la majoria dels barcelonins, una majoria que avui aquí queda molt clara. Nosaltres volem ser com la gent de Barcelona, esperançada, bona gent, disposada a fer confiança al principi, però no pas rucs. Així que s'ha acabat el bròquil i aviseu-nos quan vulgueu fer passes de debò. Prengueu nota de la majoria. I si realment sou demòcrates radicals com assegureu, feu algun pas. I si no ho feu, estareu validant els perdedors, la minoria del no, que no vol que es faci res de res. Respongueu als anhels de la majoria si voleu ser creïbles. Per tant, endavant avui amb el que vol la majoria, endavant amb el que voten els representants del poble. Potser no haurem vençut els reglaments, però haurem guanyat la votació i els cors i els caps de les persones de Barcelona. Això és el que compta. Això és el que compta. Que prevalgui la majoria d'aquesta ciutat. Que guanyi Barcelona. Barcelona, Barcelona, Barcelona. Gràcies.